d'aquesta tarda i ho fem parlant d'hoquei patins, del Reus Deportiu concretament, perquè avui ens acompanya l'exjugador Raül Marín i el porter, el Càndid Ballar. Benvinguts al Tot Esport. Gràcies. De moment no hi ha molta audiència, ho diem perquè us ha tocat una hora difícil, però que sapigueu que estan exhaurides les entrades de cada dia, per tant, hi haurà molta activitat i molts nens que practicaran els diferents esports i que també coneixeran l'hoquei patins a aquells que no el coneguin. Què us sembla aquesta iniciativa del Tot Esport? És el tercer any que es fa, molt èxit en les dues primeres edicions. Aquest any també moltíssims nens estan coneixent esports que potser no coneixen habitualment perquè no es poden veure per la tele i en canvi aquí els poden practicar i a més conèixer referents del món de l'esport com sou vosaltres. Bueno, crec que és una iniciativa molt maca, no? Al final, que puguin veure esports que no es veuen habitualment per televisió és l'important pels esports que són minoritaris i que s'agraeix una iniciativa així perquè així la gent, al final, els nens poden conèixer com es juga el nostre esport i el que és. Jo penso el mateix, no? Crec que és una iniciativa molt maca, dius que fa 3 anys, ho trobo perfecte, s'hauria de fer cada any, i encantat que els nens puguin conèixer els nostres esports, que ens puguin conèixer nosaltres i que disfrutin sobretot de l'hoquei patins. Anem a repassar breument les carreres dels dos. En el teu cas, Raül, com que ja t'has retirat, ja la tanquem, però anem a parlar-ne una miqueta. Has estat el segon màxim golejador de la Lliga espanyola. Vas jugar al Vilanova, a l'Igualada, a l'Alcoi, a l'Sporting de Portugal, i al Reus i al Barça, i tens un palmarès exemplar amb 3 Copes d'Europa, 2 amb el Barça, 1 amb el Reus, 3 lligues, lligues catalanes, supercopes, a més de mundials i europeus amb la selecció espanyola, i ara ets el coordinador de la base del Reus. I pel que fa a Càndid, tu has jugat al GEC, a l'Arenys, al Voltregà, i ara estàs al Reus des del 2017. Ets el porter i actualment el porter menys golejat de la Lliga, perquè el Reus és l'equip que menys gols ha encaixat per ara, després d'aquestes jornades disputades. Expliquem una miqueta als nens i a la gent que ens pugui veure com veu començar al món de l'hoquei. Comencem per tu. Bueno, jo vaig començar gràcies al meu germà, no? Jo tinc un germà gran que jugava al hoquei i com totes moltes famílies, els germans petits fem l'esport que fa el gran. I vam començar així, sempre havíem jugat junts fins que el meu germà, per motius laborals i coses així, no va poder continuar i jo vaig tenir la sort de poder anar seguint amunt i fins a arribar al Reus Deportiu, que és el club actual, i que per sort tinc la sort de poder-me dedicar al hoquei. Bueno, realment és similar, no? Al final tens germans, vas cada dia allà i al final t'enganxes i és per on comencem tots, no? És el que et deia abans, gràcies a això pot ser canviar el ritme de com comença la gent a jugar a hoquei, no? O que ho vegin en un altre sistema i que no sigui realment perquè la família t'hi porta, sinó que comencem a agafar famílies noves i això s'ampliï. Ho dèiem, Raül, tu ja t'has retirat. Has tingut la carrera desitjada? Sí, desitjada i realment, gràcies a Déu, somiada amb una carrera que estic molt content com ha anat tot, no com ha acabat, però sí com ha anat tot a la meva carrera esportiva, molt content. T'ha quedat alguna cosa per fer en el món de l'hoquei? M'ha quedat guanyar una Copa del Rei, simplement, no... L'altre tot fet. És aquella espineta que et queda aquesta Copa del Rei. Sí. Ara ho veus des de l'altra banda, des de la banda de coordinador. És molt diferent tot plegat l'hoquei des de l'altra banda? Bueno, no té res a veure. Realment, ara et fixes en unes altres coses, els objectius són diferents i abans, ara valores molt més el que tenies abans, no? Que és el que he dit en cada dit abans, que al final es poden dedicar com una feina al que els hi agrada i els hi agrada tota la vida. Ara dèiem que t'ha quedat aquesta Copa del Rei per guanyar. De tota la resta que sí que has guanyat, hi ha algun títol que t'ha fet especial il·lusió pel fet de guanyar-la amb el Reus o per guanyar-la amb el Barça? Algun que t'hagi agradat més d'haver-lo pogut acabar aconseguint? Bueno, la Lliga amb el Reus i la Champions amb el Reus són molt importants. La Lliga es feia 20 anys que no es guanyava, la vam poder guanyar, la Copa d'Europa es feia 8 que no es guanyava i també la vam poder guanyar. Al final soc de Reus i el que tira és això. Ho dèiem, has passat pel Reus, per l'Sporting de Portugal. És molt difícil prendre la decisió de deixar-ho tot, anar-te'n a un altre país i provar sort a la que diu encara actualment és la millor lliga del món? Bueno, és un pas molt complicat, no? Perquè al final canvies de país,
vas a puestos que no coneixes, que realment no saps com t'adaptaràs, però crec que és una experiència que tothom hauria de poder passar algun moment de la seva carrera amb una experiència així, perquè per mi va ser molt grata i et va ensenyar a fer-te més gran, a aprendre coses noves de l'esport i a veure coses que no havies vist mai. Ara jo deia, Candi, que potser Portugal és la millor lliga del món actualment. Tu hi estaries d'acord? Veus que les diferències són molt notables amb la lliga espanyola actualment? O com ho veus? O s'hi va apropant la cosa? A veure, personalment sí que crec que és la lliga més difícil per poder-la guanyar, per anar-la a competir, perquè hi ha jugadors molt bons. Sí que és veritat que quan juguem a la Champions contra ells el nivell no es nota tant. Sempre els partits queden bastant igualats, a no ser que sigui algun moment puntual que un equip estigui molt bé físicament comparat amb l'altre. Pots competir de tu a tu contra ells, però sempre pensant que els bons són ells i els que han d'anar a guanyar són ells. Ara parlàvem amb el Raül de tot el que ha aconseguit, evidentment és un referent, tu també, però abans que tu ja ho era el Raül de referent. Què ha suposat per tu compartir vestidor amb ell? Jo crec que m'ha ensenyat molt, no? Jo sóc un noi molt feliç, que m'agrada el hoquei i no em preocupo gaire per allò. I en Raül m'ha ensenyat a prendre-m'ho professionalment, que cada partit és com una final, que t'hi jugues el sou cada partit, no? Per dir-ho així. I crec que tu ara deies tot el que ha guanyat i poder tenir un company que hagi fet tot això a tu et fa ser millor cada entrenament, perquè també al final els que estem jugant actualment volem arribar a guanyar tot el que ha guanyat gent com en Raül. Sembla que quedi molt lluny, quan t'has retirat i total fa 4 dies que et teníem a la pista, per sort. Deies que no vas acabar de la millor manera perquè va ser una lesió la que ha impedit que poguessis seguir jugant, perquè si no et tindríem a la pista. Aquesta lesió a l'esquena, què ha suposat per tu aquest moment? Perquè és això, no?, que t'ha fet retirar abans d'hora de les pistes. Com ho has digerit, si ja ho has digerit, i com ha estat tot aquest procés? Bueno, va ser un cop molt dur, no? Però realment això que dius de digerir, no sé si ho he digerit ni si ho arribaré a digerir mai, no? Perquè al final és una cosa que a tot esportista li agrada fer, que és el meu esport, i te'l treuen de cop, és difícil. Però bueno, al final s'ha d'anar assumint o, si no assumint, suplint amb altres coses. I ara coordines la base, dèiem, és molt diferent. No sé si tens propòsits de futur d'acabar sent entrenador o això no t'ho planteges ara per ara? Bueno, ara per ara no m'ho plantejo. Sí que el que tinc clar és que deixar el hoquei mai el deixaré, sigui una cosa o sigui una altra, però objectius a llarg plaç ara mateix no m'imposo perquè per mi és un món nou. Tenim el Reus en tercera posició, per darrere de Barça i Liceo. Quins han de ser els objectius d'aquesta temporada del Reus, amb la situació actual, aquesta tercera posició? Jo crec que els nostres objectius des del principi de temporada és intentar arribar a totes les finals, no? Perquè un cop arribes a les finals pots donar la sorpresa. Competir cada partit, intentar arribar com més lluny a les competicions que podem jugar. Ojalà podem seguir així a la Champions també. I que no ens facin gaire gols, que això és senyal que ho fem bé. I concretament tu, perquè ets el porter, per tant, ho dèiem quan et presentava, que només has encaixat 17 gols en aquestes jornades que s'han disputat i ets la porteria que menys gols ha encaixat. Això, evidentment, es tradueix en bons resultats de l'equip perquè ajudes a que no els hi arribin golejades i que no els hi marquin punts. Per tant, és importantíssim el teu paper. És molt diferent el paper de porter del de jugador? No té res a veure? Jo crec que el porter, jo sempre dic que el hoquei, el porter és una peça molt important, però també és com un esport individual, no? Perquè si no estàs bé tu, fas perjudicar molt l'equip. Però sí que és veritat que aquest any el Reus, per exemple, està fent una defensa molt sòlida i molt ajudant cap al porter, no? Sigui jo, sigui Nil o el porter que hi hagi. I crec que l'esport, amb el tema de porters, estem potser una mica fora de to, perquè sempre surten les imatges dels gols i no es veuen gaire cops les parades, però al final el que ho ha de veure és l'entrenador, en Raül, que m'ajuda molt en vídeos de faltes directes, penals, i gràcies a Déu n'encerta moltes, i tot això ajuda a aquests resultats que només facin 17 gols.
Dèiem que abans el Raül, a nivell de la selecció espanyola, ho havia guanyat tot. Tu ara entres a la selecció espanyola en algunes convocatòries i ja has acabat aconseguint el Mundial que es va disputar ara fa pocs dies. Què suposa el fet de poder acabar entrant a una porteria d'una selecció? Perquè tampoc és gens fàcil, perquè són places limitades, podríem dir, n'hi ha dues. Per tant, tampoc és fàcil i hi ha porters que són molt bons a la Lliga espanyola. Què suposa el fet d'acabar entrant a una convocatòria i acabar guanyant un Mundial? És un orgull, no? Jo crec que tot porter que jugui vol anar a la selecció espanyola, poder guanyar europeus, guanyar mundials, i és molt difícil. Són dues places per tots els porters d'alt nivell i crec que és un repte cada any poder-hi anar i poder seguir així perquè també es disfruta molt jugant un mundial i un europeu. Veieu que ha canviat molt l'hoquei des que vau començar fins a l'actualitat, perquè abans gairebé no sortia per la tele, ara, per sort, tenim partits setmanalment d'hoquei patins per la tele, han canviat molt les coses, també a nivell de suport, a nivell de poder viure de l'hoquei patins. Vosaltres, per sort, esteu en una situació privilegiada, però molts de la resta de companys de la Lliga no tenen aquesta situació, però tot i així veieu que ha evolucionat cap a positiu. Com ho veieu, Raül? Bueno, jo crec que ha canviat moltíssim, no? Des de que jo almenys vaig començar a jugar a hoquei. Sí que és veritat que el hoquei sempre ha tingut 3-4 anys molt bons, 2 anyets molt fluixets. Hem sigut un esport una mica amb alts i baixos, no? Crec que, com dius tu, ara la tele ens ajuda moltíssim. Hi ha hagut molts anys que hem deixat perdre coses amb la tele que eren molt maques. Crec que això es tenia que haver fet abans, però ara, gràcies a Déu, com està amb els mòbils, amb internet, amb tot el que tenim, serà molt més fàcil per nosaltres perquè aquests alts i baixos no hi siguin, no? Sí que és veritat que segons quin equip estàs, doncs costa més o costa menys viure de l'esport que a tu t'agrada, no? Ara mateix, però bueno, crec que s'ha d'anar treballant a poc cada dia una miqueta més i apropar-nos amb aquest nivell. Sí que estic d'acord amb tu que la Lliga Portuguesa és la millor del món i apropar-nos una mica al seu nivell, no? Perquè al final els jugadors, ells tenen una molt bona lliga, però els jugadors són nostres. Realment, ells el que han fet bé ha sigut tema televisió, però segueixo dient que la base de l'hoquei la seguim tenint nosaltres, la base de l'ensenyança de l'hoquei segueix sent nostra, que som campions d'Europa i campions del món ara, per mi és això. A més, vam poder veure l'europeu aquí a casa, a Sant Sadurní d'Anoia, per tant, encara millor poder-ho gaudir amb l'afició. Ara ho deies que això de Portugal, que tots són jugadors catalans, la majoria, què creieu que s'està fent bé aquí a nivell de clubs perquè hi hagi aquesta exportació de jugadors cap a Portugal? Bueno, al final són molts anys treballats. Sempre hem tingut, crec jo, almenys quan jo era petit també, les millors canteres, les millors equips amb europeus, amb mundials, sempre hem estat a dalt i érem l'objectiu a batre, no? Això vol dir que el que estem fent bé és treballar les bases, treballar amb els nens i que aquests nens puguin arribar algun dia a poder treballar de l'esport que els agrada. Tenim el Barça, que ara mateix és líder invicte, és un dels clars favorits a guanyar la Lliga. Vosaltres sempre heu tingut aquesta rivalitat amb el Barça. A la resta de clubs, com es viu aquesta rivalitat amb el Barça? T'ho pregunto a tu perquè, com que el Raül ha estat jugador del Barça, doncs aquesta pregunta li demanarem al revés. Tu, com a jugador del Reus, quan us heu d'enfrontar al Barça, el veieu com el gran rival a batre? Sí, és el que dius, no? El Barça tothom és el partit que has de guanyar per poder retallar-li punts, no? Crec que cada partit és tot un món. Amb el Barça és dificilíssim guanyar-lo perquè tenen uns jugadors molt bons, porters encara millors, i crec que retallar-li punts amb el Barça, em sembla que d'aquí poc venen a Reus, i és l'equip que has de retallar punts sí o sí jugant a casa. A casa del Palau és molt... La pista fa pujada, però és el rival a batre en totes les competicions, ja no només a nosaltres. A la Champions, tota la Lliga Portuguesa també volen guanyar el Barça. Sempre és l'equip referent de l'hoquei. I en el teu cas, Raül, que has viscut des de l'altra banda, perquè també has estat jugador del Barça, es viu molt diferent l'hoquei al Barça, és a dir, la pressió és superior a la que hi pugui haver al Reus. Com es viu? Bueno, crec que al final és el que diu ell, no? Que quan estàs allà dintre sempre ets l'objectiu a batre. Sempre
com t'ho explico? O sigui, tu vas a una pista, és diferent perquè l'altre equip donarà sempre el 200%. I cada partit que jugues és un nivell molt alt que t'exigeix el poder jugar al Barça, no? Al final és el que t'ha acabat dient ell, és l'equip a batre i al final on tothom, petits, grans, mira les samarretes que hi ha aquí, és objectiu arribar-hi, és objectiu poder jugar contra ells, és objectiu poder jugar al Palau, és molt això. Però com a coordinador de la base, anem a prendre una miqueta al Reus. Què té el Reus perquè els nens puguin venir al Reus i puguin acabar sent grans jugadors? Perquè és un dels clubs privilegiats de Catalunya, el Reus. Sí, realment penso que jo, com a club, el que he viscut jo, jo soc de Reus, a Reus, a la ciutat de Reus, se viu molt el hoquei, moltíssim. Crec que tenim totes les eines per poder treure grans jugadors, com estem demostrant. Ara ve una tongada molt bona de jugadors joves i que no s'ha de seguir perdent perquè al final aquests jugadors joves que estan a dalt o jo que he deixat, ara comencem a ensenyar el que nosaltres sabíem perquè ells puguin arribar a dalt el dia de demà. Al final crec que la base està en tindre un bon grup per ensenyar a disfrutar els nanos i després que arribin o no arribin és diferent, però vendre el Reus és que Reus és hoquei. També suposo que és important que a la Lliga vagin sortint clubs que ho van fent bé, encara que després potser es desinflin, com va passar l'any passat amb el Sant Just, que el vam tenir molt potent, que vagin entrant noves versions, nous equips que també animin una miqueta a la Lliga, perquè sempre tenim el Barça i el Reus al capdavant, ja està bé, i el Noia, però arriba un moment que si entren més clubs també hi ha més competitivitat. És com el cas del femení, no? Que es va creixent també amb equips importants i aquí quan hi ha competitivitat la cosa també creix. No? Suposo que és important que hi hagi equips que apostin fermament per l'hoquei. Sí, realment al final és el que necessitem com a esport, no? Que ens fem grans, que puguin aparèixer noves bases, nous equips dintre de Catalunya, que puguem fer una lliga molt més competitiva entre tots, que al final el Barça es destacarà, nosaltres podem destacar una miqueta més, però ja veiem, com dius tu l'any passat, es posen dintre d'una final d'una Copa del Rei, es posen dintre de... Això vol dir que les coses s'estan treballant bé i estan sortint nanos nous i clubs nous que al final aposten pel nostre esport. No sé com veieu l'hoquei d'aquí a uns anys, si veieu que la cosa pot anar creixent, què n'espereu? Quin és el desig per d'aquí uns anys a l'hoquei, Càndid? Crec que, per exemple, en el cas del Reus, els altres clubs no conec tant la base, però el cas del Reus sí que pugen jugadors molt bons, que l'any passat ja van pujar de Nacional Catalana a Nacional a hoquei plata, i crec que aquesta tongada que ve del Reus serà per d'aquí uns anys estar competint com estem competint ara actualment a dalt de tot. Raül, com ho veus? Realment és el que dius tu, que al final jo amb el que em baso és que veus que un equip de segon nivell et puja a hoquei plata, això vol dir que està jugant una categoria menys que tu, que ja està a gran nivell, que van primers, que estem traient coses molt bones, que al final l'hoquei a Reus sempre serà l'hoquei. Al final és el que et deia jo, tenim anys amunt i avall, però l'hoquei mai deixarà d'existir. Mai a una ciutat com a Reus mai deixarem de treure jugadors bons. Al final, el que hem d'intentar aconseguir és treure gent nova a pobles que no tenen hoquei, a puestos per fer l'esport més gran, no? I què creieu que s'ha de tenir per ser un bon porter i un bon davanter d'hoquei patins? Què s'ha de tenir? Bueno, jo crec que per ser porter, primer de tot, no s'ha de tenir por la pilota, perquè és una pilota molt forta i a vegades algun cop et fa mal. I tenir caràcter i, sobretot, ganes d'anar a entrenar cada dia i ganes de jugar partits bons i arribar com més lluny millor. Sobretot no perdre les ganes. I en el cas teu? Bueno, realment jo el que els dic als nanos, ara que tracto molts nanos, és que disfrutin, que s'ho passin bé i que el dia de demà ja veurem a veure si hi ha un nivell que arribaràs o no arribaràs, però primer el que has de fer és disfrutar i no pensar en gaire cosa més que passar-t'ho bé, que al final és per lo que fan un esport, sigui el hoquei, sigui un altre, que es diverteixin, que ho facin bé i que ja arribarà el moment de treballar i posar-se seriós. Això sí, el dia que arribi el moment de treballar s'ha de posar molt les piles per ser un professional i treballar el dia a dia molt dur.
I pels nens que no coneixen l'hoquei patins, evidentment s'ha de saber patinar, però què els hi diríeu que és el més divertit per veure si aquí estan coneixent molts esports, a veure si s'enganxen a jugar a hoquei patins, que és el que diem, necessitem base, molts nens que s'hi enganxin. Què els hi diríeu que és el més divertit? Bueno, jo personalment ara el que he fet molt en el món de l'hoquei patins són els amics, no? Jo crec que he conegut gent espectacular, gent que m'emportaré per tota la meva vida i espero que seguir coneixent gent encara. Sí, realment, a part d'això, al final el que a ells els hi pot agradar és els patins, l'estic, la pilota, no? Que és el més interessant del nostre esport, i quan pots compaginar aquestes dues coses a la vegada sense pensar, és el que els hi agrada a ells, no? Que al final tu poses amb un nen a patinar, costa una miqueta, però si li dones un estic i una pilota ja els hi agrada més. Al final és diversió, que és el que t'he dit abans. Doncs moltes gràcies als dos per ser aquí, per explicar el vostre exemple, la vostra trajectòria. Gràcies pel que heu fet a les pistes i pel que heu aconseguit i el que ens heu fet gaudir i el que ens seguireu fent gaudir. Càndid Ballar, porter del Reus Deportiu, i Raül Marín, exjugador del Reus Deportiu i segon màxim golejador de la història de la Lliga. Ara signaran autògrafs a la zona central, per tant, tothom qui vulgui els autògrafs de Raül Marín i Càndid Ballar ja es poden aproximar a la zona central.